Hola a totes, com esteu? Espero que us agradés el tutorial de la setmana passada. Aquesta setmana tenia una altra cosa pensada per fer, però, com que us demano veure la vostra opinió, que us agradaria aprendre a cosir i tot això, algú em va dir que volia aprendre a cosir un coixí normal amb cremallera. Llavors em va semblar molt bona idea, és una cosa molt fàcil de fer i útil. Espero que us agradi. Avui farem aquest coixí. Per començar, doblegarem la roba, que quedi ben planeta, i en aquest cas ja tinc dues costures que em queden esquadrades. Aquí marcaré 51 centímetres. El relleno és de 50. Si el teniu de qualsevol altra mida, doncs vosaltres feu segons la mida del vostre relleno. Esquadreu així i us explicaré. En lloc de fer 52, que si el relleno és de 50, podria fer un centímetre més per cada costura, jo li deixo un només. Així quedarà més ple, més tupit. Després tallem i ens han de quedar dues parts exactes, de 51 per 51. Ara sobrefilarem una cara de cada quadrat. Si no teniu overlock, ho feu amb un zig-zag. Ja tenim sobrefilats dos dels costats. Els posem així, estampat amb estampat, junts. I necessitarem també un tros de cremallera igual de llarg com un costat. Cosirem 2 dits de cada costat. Veieu com ens ha quedat? Ara planxeu la costura plana doblegant 1 centímetre per cada costat. Canvieu la pata de la màquina per una de cremallera. Per cosir la cremallera, primer amagarem a la part interior com 1 centímetre i ho subjecteu amb una agulla de cap. I després remateu i aneu cosint, deixant ben aferradeta la roba a les dents de la cremallera. Així remateu i aneu fent poquet a poquet que us quedi plana. Us la podeu agafar amb agulles de cap, amb el que us vagi bé. Quan arribem a la punta, el que farem és tancar la cremallera donar mitja volta, aguantar-nos la part de l'altre costat amb agulletes de cap perquè no se'ns mogui, que es quedi així ben planeta, just per just. Aquí la cantonadeta rematarem primer. A pata anirem fent amb molt de cuidado aquesta part d'aquí de la cremallera. El més important és que us quedi recta, que no feu tortes. Quan quasi arribeu al final, obriu una miqueta la cremallera i feu l'altra cantonadeta rematant, així. Veieu per la part interior com us ha de quedar? Tornem a canviar la pata de la màquina i a posar la normal. Ara que ja tenim col·locada la cremallera, és el moment de cosir tot el voltant. Ens ho subjectarem amb agulles de cap. Ara ja podem cosir tot el voltant a 1 centímetre.
Veieu? Ja tenim cosit tot al voltant. Ara el que faltarà serà sobrefilar. Recordeu que jo ho faig amb overlock, però vosaltres ho podeu fer amb un zigzag o a mà. Per l'obertura que hem deixat, ara el girarem. Amb ajuda d'una tisora, traieu les cantonades, amb cuidadet. Us haureu fixat que no he tallat la roba restant, perquè crec que la debilitaria. Per acabar-lo, el planxarem. Quan relleneu el coixí us quedarà així. Veieu? La cremallera està aquí i el relleno està dintre. Jo l'he fet de 50 per 50, vosaltres el podeu fer de la mida que us sembli. L'únic truc que us explicaré és que si el coixí fa 40 per 40, per exemple, no compteu 1 centímetre més de costura per cada banda, que seria tallar 42 per 42. Talleu més aviat justet, 41 per 41, perquè així el relleno us queda bé. Si ho feu una mica massa gran, si us passeu de mida, no queda el relleno així, queda més flonjo. És un truc que amb els anys de l'experiència ja ho veus. Sempre una miqueta ajustat perquè el relleno quedi millor. Si us ha agradat el tutorial, doneu-nos like i seguiu-nos per poder veure els següents tutorials que farem.